Senyera, ni paga ni nega. I un dia que va pagar, el riu se la va emportar. Alò, de, suà, moni. És un assaig de Pep Jimeno el Botifarra, aquesta setmana a l'Olleria amb la seva banda, formada ara per una quinzena més de músics. Preparen els concerts d'aquest cap de setmana en la seva ciutat, Xàtiva, on el Botifarra presenta amb gran expectació i totes les entrades esgotades des de fa dies les cançons del nou disc, T'encantaré més de mil, que ja es posa a la venda. El dia 30 d'octubre... Aquest segon disc, igual que el primer, és un pas més en la feina de recuperar cançons tradicionals valencianes i especialment de la comarca de la Costera. Cançons algunes de segles enrere que el Botifarra recupera de forma molt purista. I a la sombra, sombra de les figueretes on maten els pollastres i mos es Però des de fa 3 o 4 anys el Botifarra ha esdevingut alguna cosa més que un cantant tradicional. Continua fent cant d'estil, com va fer dissabte passat a Llaunou.